Presentem Bertomeu Estellers Infinit, d'Edicions de Boient, un disco llibre al voltant del poeta de Burjassot. Bertomeu, benvingut a la Fira del Llibre. Hola, benvingut. Un any més. Així què trobem així en Bertomeu Estellers Infinit? Que és una continuació d'un altre, un anterior treball teu. Bueno, Bertomeu Infinit és la segona part de la trilogia que volem fer d'Estellers. I l'Infinit, el primer era 7 d'Estellers, el segon era 1. Eren 8 poemes, hem tombat el 8, l'hem convertit en un infinit. I bueno, trobem el pròleg, aixina com en aquell, el feia el Lluís Antorrent. En aquest hem fet... Tot germà. Hem tirat mà a l'Enric Ortega, al meu germà, que és mestre, i ens ha fet ahir un pròleg un poc de quina manera és útil musicar a poetes i ficar-los d'una manera actual per a que la gent més jove igual també puga rebre aquesta informació i aquesta història des d'un punt de vista actualitzat. No? Quina tria de poemes has fet? He fet una tria de poemes un poc, m'agradava molt l'edició que va fer Edicions del Boient de 69 poemes d'amor i un poc, Núria me'l regalà en una ocasió que vaig anar a fer algo d'allà de tot allò que fem i m'agradaren uns quants poemes i n'hi ha un solament que és el que li dedica al seu fill, que està en l'inventari Climent, i a part d'ells els altres estan dins d'aquell recopilatori, però bueno, estan els amants, que era com el primer començarem amb Assumir el rau d'un poble i amb aquestes els amants, no? Anem... Estellers 100%, no? Això. I bueno, i un poc és un viatge per els poemes d'Estellers duts un poc cronològicament a la meva manera. No vull dir que Estellers ho hagi pensat així, però sí que estan els amants, després està el goig del carrer, que van passejant, la dignitat del país, els fills, tal, i acabem en la mort, no? Un poc. És un poc... Quina dificultat o quins avantatges té musicar Estellers? Bueno, jo més que dificultat, l'única dificultat que n'hi ha és la personal de pensar que el que faig és estigui a l'altura d'una figura com Vicent Andrés Estellers, val? Això ja és una persona que cada, una cosa personal que cada un hi ha país com pot dir, bueno, fem el que podem i no estem obligats a més i ho fem de tot cor, no? Aleshores, no crec que estigui mal perquè encara que no t'agrade, hem intentat fer lo més bonic possible. I després, avantatges tots. Tens un escriptor increïble de cançons, de poemes, d'històries, i això per a algú que fa música és un regal, és un regal. I uns col·laboradors també en este viatge. Comencem per les il·lustracions, que és també marca de la casa, el tàndem d'en Parbou. Nosaltres som molt d'anar per casa. Estellers ens ensenya que l'arrelar d'algun lloc i estar identificat en algun lloc, almenys a nosaltres, ens ha ensenyat que és bo i que millor que la gent que te rodeja per a fer allò que t'agrada. No? En Parbou, la meva companya, ja il·lustrem Patatxules, il·lustrem Marcels, il·lustrem Estellesos, perquè ja tenim una complicitat tan gran com no tindré, perdó, no tindré que dir què hem de fer. No? Ja tenim molta llibertat i anem fent. I amb en Par ha il·lustrat, ha maquetat, ha fet tota la feina de visualització d'aquesta obra i l'Enric Ortega ha fet el pròleg i després Didim Puig, que jo dic que és una dona del futur, ahir l'anomeno com a dona del futur, perquè pense que és una... Tota una referència també, la cultura del valencianisme. Tu ho sabràs molt millor que jo. Del valencianisme i del comportament d'una dona del futur. I del llibre. Sí, del llibre. Del llibre i la cultura, passant per la música i per moltes altres coses, no? Però Didim Puig jo la reivindico molt com a dona del futur i com a un exemple de dona lluitadora, treballadora i bueno, ahir el que ha fet és algo molt carinyós, igual que el Vicent Torrent va fer algo molt carinyós, ella torna un poc a dir unes paraules boniques sobre la història d'Estellers lligada a la meva part personal i tal, i hem fet allà pues, una pàgina un poc pues, això, continuant amb l'emotivitat. I ja preparant el tercer. Bueno, de moment no, de moment no. No vaig a dir mentides. I Patatxula, per on para? Patatxula està ara pues, fent bolos a punta pala i anem allà torejant allò com podem, no?
dels xiquets allà en els parxes de pirata, però bé, ara avui és el primer dia que farem nosaltres cançonetes en directe i a veure que, com responem, fora de l'any estellers també. Sí, sí. Perquè és important que els anys estellers, els anys Ovidi, els anys... Tots aquests anys han de tenir una continuïtat, perquè si no estem fregits. Estem fregits. Si ja ens costa, si ja ens diuen que no, perquè crec que l'any Ovidi ja des d'altres esferes han dit que no. Una altra cosa és el que... hem de donar-los continuïtat a nosaltres i hem de fer... Donar-li continuïtat i aquestes figures tan importants de la nostra cultura les hem de donar normalitat. I normalitat, exacte. I normalitzar-les perquè no ha de ser tot un... el que tu dius, una... Ja ho deia el Xavi Ovidi Twins, des la gent de Moixama, Xavi Mata, ja deia, diu, és que sempre que cantes al l'Ovidi Montllor o al Vicent Andrés, és que te tingues que ficar en plan sublime, no? I no és això, no? És la normalitat. És la normalitat. És la normalitat. Bertomeu, un plaer parlar amb tu. Gràcies per vindre a presentar Estellers Infinit, continuació de Set d'Estellers i la segona part d'una trilogia que se completarà des de poc. Mentrestant, el poeta Patachula viatjant per el país. Patachula a tope i Estellers ahí a tope, o sea, calentes de la mà. Molt d'èxit. Vinga, gràcies, Lolo.